Prop de 15.000 alumnes de 148 centres educatius de les Balears han participat avui a les proves Cangur. Molts d'ells ho han fet aquí, al Palau Municipal d'Esports de Somos, a Palma. Competeixen per ser els millors en matemàtiques. Fa 25 anys que se celebra aquesta Olimpiada en l'àmbit mundial. Bon dia, Salut inicia una nova via administrativa per reclamar l'import íntegre de les mascaretes comprades a l'empresa del cas Coldo. El govern reclama la nul·litat del contracte. Manté que l'anterior govern de Francina Armengol va adjudicar la compra de material sanitari a una empresa que no tenia ni capacitat ni objecte social per assolir el contracte. Entiendan, para explicarlo coloquialmente, que aunque estemos en una situación de emergencia, si hoy hubiese un desprendimiento del techo de un servicio de urgencias de un hospital, habría que actuar de forma pues, urgente y se podría tramitar un contrato de emergencia. Lo que no se podría es un contrato de obra adjudicárselo a una empresa que se dedique a la hostelería. Pues esto efectivamente es lo que parece que ha pasado. El Partit Socialista ha respost demanant la dimissió de la consellera de Salut. Consideren que queda demostrat que varen deixar caducar el primer expedient. Tot un abús ho contarem. I front comú de les Balears, Catalunya i Occitània per reclamar a Brussel·les una política comuna de gestió de l'aigua. Representants de l'Euroregió Pirineus-Mediterrània s'han reunit avui a Palma per tractar l'estalvi d'aigua. La temporada turística arrenca amb el 70% dels hotels oberts a Mallorca. Són dades de la Federació Hotelera de l'Illa que calcula que l'ocupació mitjana rondarà el 64%. El convent de les Franciscanes de Randa és des d'avui una casa de lloguer vacacional. Els usuaris de Mater se n'encarregaran del manteniment i, per tant, també és un projecte d'inclusió laboral per a persones amb discapacitat. Aquest és el moment en què algunes de les caravanes de la joveria abandonen l'assentament. L'Ajuntament els va donar de termini fins dissabte. La majoria han de viure en aquests vehicles perquè no poden assumir els elevats preus de l'habitatge a Eivissa. I aquests dies que vindran de processons de Setmana Santa, un dels elements imprescindibles de les confrades són els ciris. Avui ha manat l'única cereria que queda a Mallorca. En aquesta cereria fa gairebé 4 mesos que fabriquen tots els ciris que sortiran durant les processons de Setmana Santa. Hi ha moltes maneres d'explicar i dir les coses. Sí, i un vers a vegades ho pot dir tot. Mercè Valero. La llibertat és una llibreria, deia Joan Margarit en un dels seus poemes. Avui, Dia Mundial de la Poesia, exercirem aquesta llibertat entrant en dues llibreries molt especials. Una d'elles, aquesta, tot just es va inaugurar ahir.